Abril de Miquel, Martí i Pol. Per abril, si cada gota en va 1.000, cada rosa en va 10.000, cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres, celebren la festa gran, que ningú no es quede fora, ni es darà ni es qui vindrà. El de ara, per fer patxoca, al costat del alt patró, el que vindrà, per si toca, de feliç i bé xaó. Perquè Sant Jordi se senti sempre bé acompanyat i en ajudi a un i a l'altre a poder guanyar el combat. Que fa tantes sigles que dura i encara no ha acabat. Per això, quan abril pinta, no el vaig a llegir. I fa les nits molt més tèbies i el cel més encisador. Com bé que totes, nois i noies, canten bé fort la cançó. Per abril, si cada gota en va 1.000, i cada rosa en va 10.000, i cada llibre 100.000.